Ei, com esteu? Com ja sabeu, estem a punt d'entrar a la primavera. La primavera és l'estació de l'any que més m'agrada. Fa més bon temps, el dia s'allarga, surten les flors, celebrem Sant Jordi, fem les vacances de Setmana Santa... Uf, quines ganes! Però, com jo, hi ha molta altra gent a qui li agrada la primavera. Només cal que us fixeu amb la mà de cançons i de poemes que en parlen. I és per això que avui us vull parlar d'un poema que cada any, per celebrar l'arribada de la primavera, treballem amb els meus alumnes. Us agrada la poesia? Segur que sí. Un poeta és aquell que ens explica les coses, però amb unes combinacions boniques de paraules. Alguns d'aquests poemes, després, uns músics la converteixen en cançó. Estic segur que quan éreu petits, en arribar a la primavera, us han fet recitar o cantar aquesta cançó. A veure si la coneixeu. Fa així. Et diré un secret molt fi, la primavera és aquí, ha cantat una cançó i ha florit el teu balcó. Fuig hivern, vés a dormir, la primavera és aquí, vés al teu palau de glaç, que ja som al mes de març. Us ha agradat, que sí? Però no és aquest el poema del que jo us volia parlar. Mireu, us donaré una pista, a veure si ho endevineu. El poema fa referència a aquest arbre. Coneixeu aquestes branques de què són? Doncs sí senyor, són d'un ametller. L'ametller és un poema que va escriure un gran poeta que es deia Joan Maragall. A mig aire de la serra veig un ametller florit. Déu te guard, bandera blanca, dies ha que t'he delit. Ets la pau que s'anuncia entre el sol, núvols i vents. No ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Us ha agradat? Però ara m'agradaria analitzar una miqueta tot allò que ens diu en Joan Maragall amb aquest poema. Primer comença dient, a mig aire de la serra. Una serra és un grupet de muntanyes no massa alta. I a mig aire vol dir ni molt amunt ni molt avall, a la meitat. Veig un ametller florit. Bé, ja està, un ametller florit. I llavors diu, Déu te guard, bandera blanca, li diu el Joan Maragall a l'arbre, a l'ametller florit. Déu te guard és una salutació. És com dir, hola, què tal? I llavors li diu bandera blanca. Per què bandera blanca? Clar, bandera blanca, ja sabeu que les flors de l'ametller són de color blanc i mogudes una miqueta pel vent, sembla el moviment d'una bandera. Però també ho diu per una altra cosa. La bandera blanca servia abans perquè quan hi havia dos exèrcits que s'estaven disparant, que estaven en guerra, si volien fer la pau, si volien parar, sortien i treien una bandera de color blanc. Volia dir, ei, parlamentem, deixem d'esbarallar-nos. I llavors diu, dies ha que t'he delit. Què vol dir això de dies ha? És una manera de dir, fa dies que t'estic esperant, que t'estic desitjant. Delit és com quan, per exemple, tenim molta gana i veiem menjar i se'ns fa la boca aigua, que en tenim moltes ganes, delè, doncs és això. Ens està dient que fa dies que espera veure els ametllers florits, com a senyal de que arriba la primavera. I llavors diu, ets la pau que s'anuncia. Recordeu que hem dit allò de la bandera blanca? Senyal de pau? Doncs és això. L'ametller florit és un senyal de pau. Què vol dir això, que estàvem en guerra? Home, no, en guerra no, però el que vol dir és que acabem de passar l'hivern. I l'hivern fa fred, gelades, neve, fa mal temps i tots n'estem una miqueta farts. És com si hi hagués una mica de guerra i que volguéssim la pau de la primavera. Imagineu-vos un camp amb floretes, ocells cantant... Oh, quin símbol millor de pau que hi pot haver aquest, d'acord? Per això allò de la bandera blanca. I continua, entre el sol
núvols i vents. Clar, quan l'ametller floreix, encara no és ben bé primavera. El primer senyal de la primavera és l'ametller florit, però a vegades, encara que hi hagi l'ametller florit, hi ha boires, pot haver gelades, pot fer vent. Què és el que ens diu després? Entre el sol, núvols i vent. No ets encara al millor temps. Clar, encara no fa molt bo. Però llavors acaba dient, però en tens tota l'alegria. Que vol dir que quan veiem un ametller florit ja tenim aquell desig, aquella ànsia, aquella alegria de saber que s'acosta la primavera. Heu vist quina manera més maca de descriure l'ametller florit que té el Joan Maragall? Per això era un gran poeta. El Joan Maragall no només va fer l'ametller dedicat a una planta, a un arbre en aquest cas, en va fer altres, com per exemple un que es diu la ginesta. La ginesta també és una planta que floreix ara, però és de color groc, un arbust de color groc. I també un músic en va fer una cançó, en aquest cas un cànon. I per acabar aquest YouTube mestre, us la cantaré juntament, perquè com que és un cànon, són més d'una veu, amb els dos germans bessons que tinc. Espero que us agradi. Fins ara! La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, és la meva vegada que del temps de la calor. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, la ginesta una vegada que la ginesta i la calor. La ginesta una vegada que la ginesta i la calor. Així. Què us ha semblat?